Entre el 20 de maig i el 9 de juny, Valls celebrarà una nova edició, l'onzena del seu barri en flor, una edició que servirà per ampliar l'àmbit d'incidència de les decoracions florals més enllà del barri antic. Els balcons i carrers decorats del nucli històric s'hi sumaran també a aparadors dels botiguers satèl·lits a Comerç de Valls d'altres zones comercials de la ciutat. De fet, Ajuntament i Comerç de Valls han signat un conveni de col·laboració per tirar endavant la iniciativa. Per primer cop, els comerciants de la ciutat, d'arreu de la ciutat, tant en els seus propis aparadors o en les seves pròpies façanes dels seus establiments, com en els carrers on ells es vulguin doncs, unir entre ells per intentar fer doncs, una activitat conjunta i puguin decorar aquell carrer. Per tant, des d'aquí doncs, animem no? a la resta de comerciants de la ciutat a que també s'impliquin en aquesta època primaveral.